Benvinguts aquí al Teatre Mundial de la Bisbal, on aquí estem avui per celebrar 5 anys del grup Yes The Music. Agrair la vostra assistència, de veritat, també als companys de televisió que s'està retransmetent aquesta cantada, aquest concert per tot Catalunya a través del canal 159 de Movistar i també a les nostres contrades de les comarques gironines, gràcies també a la xarxa de televisions local. Bé, esperem que passeu una fantàstica vetllada, tot i que havíem de començar, però... Que 5 minuts, que estem en directe a la tele. Va, passin, que estem a punt de... Què fas aquí? Què fas aquí? Que estem presentant i els està veient. Ai, Déu meu! Ai, Dios, oh my God! Què ha passat? Us heu a dormir? No, us heu a dormir! És que no deixarem mai de sorprendre, no deixarem mai de sorprendre. Va, nois, va. No, tio, mirem bé. Que molts de nervis, estan assajats, soles, desmuntes... De música no? En sèrio. Rementem 10 minuts i comencem. Dóna molt, dóna Estem en molt. directe, Miquel. Va, brilla. A tots vostès, Yes The Music! Senza
Doncs jo crec que us puc ajudar. Perquè sabeu, el que podem fer avui és viatjar a través dels somnis dels boscs, on els somnis estan allà, estan tots atrapats. I si mireu aquell bosc dels somnis, podeu crear noves cançons. Mireu, mireu. Lo que necesito es recordar porque
recuperar les primeres cançons que fèiem i cantar-les amb els companys que cantaven nosaltres al principi. Te'n recordes que vam marxar amb uns o d'altres i els trobo a faltar? Jo també, la veritat. A mi m'agradaria tornar a cantar amb ells, què et sembla? Home, em semblaria genial. Sí, un somni, Sí. A veure, se m'acaba d'acudir una idea. Si hem de veure aquest bosc que ens ha explicat el Marc, algú sap per què serveix un atrapa-somnis? Jo ho sé. Per què? Els atrapa-somnis... Centre de Celània. És que jo ho sé, noia. Els atrapa-somnis atrapa tots els somnis bons i s'emporta tots els somnis dolents. Com ho filtren? Perquè ens els filtren i ens els deixen a nosaltres, els bons, els dolents pels altres. Doncs va. Anem-hi? Doncs vinga. Jo m'apunto, Deixa'm mirar. Xan. Me l'aguantes? Gràcies. A veure què diu aquí. Si busqueu bé, segur que trobareu a les persones que us ajudaran a recuperar les primeres cançons. Firmat, Somni Atrapat. Jo les busquem. Poder públic. Doncs sí. Que hi ha algú. Que hi ha algú que vulgui Mira, Jordi, va. Jordi! Després amb la ratafia. Ah, molt bé. Heard the was a secret code, the baby play and please the Lord, but you don't really care for music, do you? Goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lead, the Papa King composing, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Your face was strong, but you needed room. You saw her dancing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair. She broke your throat and she cut your hair.
perquè ens faria il·lusió, aquesta music. Que ens acostéssim al bosc dels somnis atrapats i portéssim un desig per tots. I tant que sí. Doncs vinga, va, seguim. Anem. Ho agafem sobre? Sí. A veure què hi diu. Ui, quin somni més bonic. Hi veig coses precioses. Mireu. Digui'm. Qui no ha desitjat alguna vegada que el món s'ompli de música? I si la música comença amb el flor d'un nen quan neix? I si la música continua a mesura que vas creixent? I si la música fos el més important de la nostra vida? I si poguéssim escoltar nens i nenes tocant boniques melodies? Us hi apunteu? Sí. Això és Orquestrina Jazz Band! Sense la música, què? Doncs exactament el que volíem dir. La música, que no falti mai a les escoles d'arreu del món. Sí? Un fort aplaudiment. Who we are, this is the one.
Estimats és The Music, no es pot passar unes festes de Nadal sense cantar cançons que ens inspirin pau i alegria en el món. El Somni Atrapat us demana que canteu dues Nadales molt especials. Firmat, El Somni Atrapat. Què sé? Nadales? Quines especials? Podríem fer Last Christmas, la primera que vam gravar. Va, sí, calla. Quina més podem fer, I aquella cançó fent Miquel Arbes que ens va composar i és Nadal dins el teu cor. Ja està, ja les tenim. Ja les tenim. Molt bé. Toni. Save me from tears.
Yes de Music. Eren el bosc dels somnis atrapats i queda un segon, Un segon perquè crec que aquest us farà somiar i us agradarà molt i molt. Què dius? Té. A veure, el sobre. El gran somni de Yes the Music és que la música que ens ha unit aquests 5 anys continuï i continuï. I puguem fer moltes més celebracions com les d'avui. La música ens ha fet gaudir de la vida i hem portat la il·lusió a moltes persones. Visca la música! Visca! I
Bé, a mi tan sols em queda penjar la capa, els guants, el barret, la vara, torno a la meva feina de sempre i el que voldríem és acabar d'una manera especial, d'una manera com cap, com es mereix, una nit com aquesta. I primer de tot, això sí, deixeu-m'ho dir, ara ja em trec la idea de mag perquè vull agrair a tantes persones que avui Yes The Music sigui aquí. Agrair, per exemple, a l'Escola de Música, com heu escoltat, l'Orquestrina Jazz Band, de la mà de l'Escola Municipal Conrad Saló i del seu director, en Joan. També tenim molts Joans aquí a la Bisbal, tenim en Joan Matacàs a la bateria i a la caixa un noi superjove que fa molt temps que està participant directament amb Yes The Music. Agrair al seu director musical, en Xavier Rauric, a l'Ajuntament de la Bisbal per la seva aportació i sempre el seu suport incondicional a nosaltres, en Joan Prats, el tècnic del Mundial. Joan, a tu també. El so, que no és gens fàcil. Joan Carles Ros, també, gràcies Joan. I en Joan Josep Vidal, tècnic d'imatge. I la Bela Casabó, que els ha posat molt guapos a tots. Bé, també volem agrair una cosa molt important, i és als amics i familiars, perquè no només en aquest concert hi han aportat molt, sinó des d'aquests 5 anys de trajectòria on han aportat
no només paciència, sinó molt d'amor i molt d'estima a la música i al grup Yes The Music directament. Bé, i a tot l'equip de Televisió Costa Brava, que gràcies a ells s'ha pogut retransmetre aquest concert arreu de les comarques gironines i arreu de tot Catalunya a través de la xarxa de televisions locals. Un aplaudiment també per ells. Gràcies, companys. Bé, i jo m'acomiado, però us deixo un molt bon sabor de boca. Un medley de Lady Gaga que ells han preparat amb molt d'afecte per tots vosaltres. Us presentem, per donar finalitzada aquesta nit, el grup Yes The Music i Orquestra Ina Jazz Band! What about